Bona nit, benvinguts al Hat-Trick. Avui comencem parlant de l'Espanyol. David Balaguer, bona nit. Ja? I què més? Començar parlant de l'Espanyol. Abans em faig monja. L'Espanyol no li interessa a ningú. Oi que sí, Pichi? Òbviament, Xavi, a mi m'interessa una miqueta. Però què dius, Pichi? Home, jo vaig jugar a l'Espanyol. Sí, però amb una mica de teràpia i amb ajuda de la família ho vas superar. En fi, parlem de la Champions. Aquesta setmana el Barça rep el Copenhague i el Madrid jugarà contra el Milan d'Ibrahimovic. Sens dubte, el pitjor davanter que ha passat per al Camp Nou. El Barça va fer molt bé despendre-se'l perquè tothom sap que és molt egoista. D'això, Pichi, no... Un moment, Xavi, que estic parlant jo. A més, Zlatan, els partits importants, es cagava com una naneta. Pichi, no et passis... A més, a mi no m'agrada criticar, però no es canviava els calçotets, li feien pudor als peus i crec que estava implicat en el cas Gürtel. Però què dius, Pichi? Bé, potser m'he passat amb la dels calçotets, però... Per cert, què em volies dir? Bona nit, Zlatan. Ibrahimovic, ets el meu ídol. Et volia dir que abans d'anar cap a Madrid, l'Zlatan ha passat per Barcelona. I jo que me n'alegro, perquè a part de ser un molt bon jugador, és una bellíssima persona. Tu parles demasiado, como saque. Totalment d'acord. I tu eres un don nadie. Tu vas fer un hat-trick de churro contra el Göteborg. De churro. Ara te'n pensaràs això que has dit. Però què fas, Pichi? Si em pren el hat-trick de Göteborg, m'ho prenen tot. I per aquí sí que no hi passo. A me, el tuo hat-trick, me la bufo. Ah, sí? Doncs té hat-trick. Caram, Pichi, no sabia que eres tan bon lluitador. Per això em deien el potro de Benicarló. Un moment. Així és com el Pichi s'imaginava que havia de passar. Però el que en realitat va passar va ser això. A me, el tuo hat-trick, me la bufa. Ah, sí? Doncs té hat-trick. D'això, Pichi, no sé si saps que l'Zlatan és cinturó negre de karate. Impressionant.